Benvinguts. La Stanford School Initiative et presenta el document Fent créixer la Viquipèdia a través dels idiomes via recomanació. Viquipèdia és una important enciclopèdia en línia que proporciona contingut a través de l'accés gratuït. Està disponible en 291 idiomes, però encara hi ha una gran disparitat en la cobertura de contingut d'articles, i en edicions de diferents idiomes. Mentre que una dolçada d'idiomes tenen més d'un milió d'articles, el 80% encara té menys de 100.000 articles. Viquipèdia és una important enciclopèdia en línia que proporciona contingut a través de l'accés gratuït. Està disponible en 291 idiomes, però encara hi ha una gran disparitat en la cobertura de contingut d'articles i en edicions de diferents idiomes. Mentre que una dotzena d'idiomes tenen més d'un milió d'articles, el 80% encara té menys de 100.000 articles. Viquipèdia és una important enciclopèdia en línia que proporciona contingut a través de l'accés gratuït. Està disponible en 291 idiomes, però encara hi ha una gran disparitat en la cobertura de contingut d'articles i en edicions de diferents idiomes. Mentre que una docena d'idiomes tenen més d'un milió d'articles, el 80% encara té menys de 100.000 articles. No en altre idioma és una eina que ajuda a trobar articles que falten existents en un idioma, però no en un altre. No en altre idioma és una eina que ajuda a trobar articles que falten existents en un idioma, però no en un altre. No en altre idioma és una eina que ajuda a trobar articles que faltan existents en un idioma, però no en un altre. No en altre idioma és una eina que ajuda a trobars articles que faltan existents en un idioma, però no en un altre. No en altre idioma és una eina que ajuda a trobar articles que faltan existents en un idioma, però no en un altre. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen radix. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen radix. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen radix. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen redrèdics. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen redrèdics. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen redrèdics. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen redicilrèdics. Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen radix. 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 Per agrupar conceptes semànticament semblants s'utilitzen rediccions. Redic